El 20 de setembre de 2017 serà recordat com el dia en què va començar la revolta dels catalans. No cal insistir gaire en els que va passar concretament. Els espanyols tenen un relat, però tothom sap perfectament el que va passar i el que no va passar. Tothom sap que la Guàrdia Civil va posar diverses trampes aquell dia i que l'independentisme les va sortejar gairebé totes. Els famosos cotxes amb les armes a dins, el permís als Jordis per a pujar-s'hi, que es va aprofitar després per acusar-los quan desenes de periodistes s'hi havien estat enfilant durant tot el dia, l'assetjament a la seu de la CUP, els canvis de criteri per a la sortida de la comitiva judicial, les trucades a Mossos d'Esquadra demanant-los coses impossibles, no hi ha un univers en què no s'haurien fet, de la manera que fos, acusacions de sedició, violència i tota mena d'invencions implicant polítics, activistes, Mossos, per establir un relat de traïció i de rebel·lió, possibilitant empresonaments arbitraris. Però avui no hem vingut a explicar batalletes ni a regurgitar frustracions. Avui estrenem una sèrie de vídeos on parlarem dels fets d'octubre del 17, dels antecedents, com aquest d'avui del 20 de setembre, i de les conseqüències com el judici, els llaços grocs o el tsunami democràtic. Però no per explicar el que va passar, això ja ens ho sabem, sinó pel que hagi de venir. Tots assumim que el procés, per bé o per mal, va culminar en el referèndum d'independència de l'1 d'octubre de 2017. Però tal com jo ho veig, el 1 d'octubre no s'entén sense el 20 de setembre. Aquell dimecres, l'estat espanyol posava a prova moltes coses alhora. D'una banda feia uns escorcolls que eren més o menys raonables si tenim en compte que no tenen la més remota idea d'on eren les urnes i quina era la logística que hi havia preparada. Aquestes accions també els serveixen per calibrar la solidesa del moviment independentista, la seva moral i testejar la seva força real. El que els comandaments polítics i policials espanyols no acaben de copsar a primera hora d'aquell matí és que són a punt de creuar una línia invisible. Els catalans ens vam llevar aquell dia amb dues notícies. Hi ha una gran operació en marxa amb 43 escorcolls simultanis i 14 detinguts ja abans de començar-los i als ports hi havia 2 vaixells atracant que allotjarien els 6.000 policies que ens enviaven. El missatge d'Espanya als catalans estava clar. Os vamos a hacer daño. Havíem creuat el punt de no retorn. I la gent ho va entendre a la primera. Per això la cruïlla de Rambla amb Gran Via, a Barcelona, es va omplir ràpidament. Malgrat no saber exactament quina mena de repressió o violència ens podia enviar a Espanya, en aquell moment ningú no podia estar segur de que no poguessin aparèixer de sobte furgonetes amb dotzenes de policies vinguts de fora, amb ganes d'apallissar catalans, malgrat els riscos i la creixent tensió, 40.000 soldats civils catalans, desarmats, pacífics, però ferms, van omplir els carrers que a partir de llavors serien sempre nostres. Jo penso en el 20 de setembre com si agaféssim tot el procés sencer, des de l'Alemany del 2012 fins al 27 d'octubre, i el concentréssim tot en un sol dia. Allà està tot. La revolta, la força i la valentia del poble, la il·lusió, la ingenuïtat, la manca de previsió i l'obligada improvisació, la frustració, la manipulació. Aquell dia ho té tot. Ja us he dit que no vull explicar els fets, més o menys ja els sabeu. Els registres d'edificis públics, naus i vivendes privades, amb detencions, l'assetjament policial a la seu de la CUP, l'escorcoll a la Conselleria d'Economia amb la imatge icònica dels Jordis dalt d'un cotxe de la policia, la secretària judicial sortint de nit
pel terrat de l'edifici saltant un muret, la incautació de la famosa agenda Moleskine, Gabriel Rufián al Congreso de los Diputados dient-li a M. Rajoy que saque sus sucias manos de las conselleries de Catalunya. El Barça fent costat oficialment al dret a decidir. Oriol Junqueras regalant-se un bany de masses sense cap esforç. No us preocupeu, eren 8 anys més joves i més ingenus. Podríem dividir el dia en dues meitats. Al matí ells ho proven tot. Una de les primeres coses que fan és intentar provocar els militants de la CUP. I van sense una ordre judicial perquè cap jutge, sense una sospita criminal claríssima i molt forta, s'atrevirà en un país democràtic, occidental, a assignar-te una ordre per escorcollar la seu d'un partit polític. Aquesta és una frontera que no traspassaran. Apunteu-vos això, que és més important del que sembla. La policia espanyola, amb aquella mentalitat cavernícola que els caracteritza, intenta entrar, però la negativa dels copaires a permetre-ho sense una ordre els atura. Com veieu, Espanya no pot fer qualsevol cosa. La policia espanyola assetjarà la seu de la CUP durant tot el dia i intentarà diverses provocacions. Han fet el càlcul de que los perroflautes que no se dutxen tenen l'hòstia fàcil, però no entenen que precisament l'esquerra radical en sap molt de detencions, aldarulls i desacatament. Els dirigents de la CUP, que han esdevingut famosos i en aquell punt són intocables, no es deixaran portar fàcilment per les provocacions. Malgrat tot, la policia mantindrà el circ de 3 pistes fins que arribi als jutjats al torn de tarda. Aviam si aconsegueixen que el jutge entrant els signi l'ordre d'escorcoll. Evidentment, aquest magistrat tampoc pica l'am i, finalment, la policia es retira davant els crits d'eufòria dels copaires. A Rambla en Gran Via, davant la seu de la Conselleria d'Economia, hi ha un altre circ muntat. Els Jordis ja han aconseguit legalitzar la manifestació improvisada, muntar un servei d'ordre en previsió de desenes de milers d'espontanis, però tenen un problema. El tracte amb els comandaments de la Guàrdia Civil és molt tens i la situació sembla empitjorar a cada hora que passa. Es produeixen algunes situacions amb demandes impossibles de complir i els Jordis estan preocupats per mantenir el control de la situació i, sobretot, de la gent. La consigna, tant per part dels polítics com dels líders de l'activisme, és clara. Hem d'arribar a l'1 d'octubre. No podem posar en risc la celebració del referèndum. Això passa per davant de tot. Controlar la gent es fa imprescindible. Ben entrada la tarda, els espanyols comprenen que la pressió i les provocacions no els funcionaran. El fracàs amb els copaires provoca un canvi d'actitud i aquí és on em sembla que hem d'explicar dues coses. Primera, hem de recordar que aquella és la temporada de les jugades mestres, on tot el que feien els espanyols resultava fatxenda i ridícul, amb aquells polítics tronats i feixistes o molt feixistes. Tot el que fèiem els catalans era fabulós i érem més llestos que fets d'encàrrec. Un dels punts àlgids d'aquest clima d'eufòria col·lectiva es va produir el dia anterior, amb l'entrada al port del vaixell dels Piolins, amb aquells vergonyants dibuixos de la Warner Bros. Me ha parecido ver un lindo gatito. Mentre els catalans ens deixàvem endur pel miratge col·lectiu que ens feia sentir tan bé, els espanyols ho anaven provant tot. Perquè el repte de la independència de Catalunya és existencial per ells. Si Catalunya marxa, Espanya s'arruïna i es desintegra. Els espanyols anaven llançant idees a la paret aviam què quedava enganxat. I aquell dia en van trobar una. Ben entrada a la tarda, el canvi d'actitud dels comandaments de la Guàrdia Civil sorprèn Jordi Sánchez, però no el fa sospitar. De sobte, el to passa a ser
totalment raonable. En paraules del mateix Jordi Sánchez, aquest matí fatal, ara ja hem quedat per anar de canyes. No ho deia literalment, esclar. A mi em sorprèn molt que els Jordis o la resta de polítics i activistes que hi ha allà no entenguin que aquells comandaments reben ordres. I si saps que conforme vagi arribant al vespre i després la nit, les coses es poden complicar molt. La lògica diu que han d'haver més nervis, no més relaxament. El canvi d'actitud no és degut a un atac de simpatia, és degut a que ja tenen el que volen o a que s'ha pres una decisió que els tranquil·litza. I si no saps quina és la causa d'aquesta serenor, qui té un problema ets tu. Us he dit que us havia d'explicar dues coses. La primera és que portàvem aquesta bola d'eufòria deguda a les nostres jugades mestres, que en realitat n'hi va haver molt poques, i el que percebíem com els seus fracassos i ridículs. La segona cosa que hem d'explicar és que aquesta imatge que teníem incrustada al cap era un miratge probablement provocat. Aviam, una de les tècniques més efectives en gestió de conflictes de tota mena, i la independència de Catalunya, per molt pacífica que sigui, és un conflicte de primer ordre, una de les tècniques més efectives en gestió de conflictes és una tècnica d'origen rus anomenada control reflexiu. Hi ha diverses maneres de definir-la, però l'essència és que si tu i jo som enemics i jo conec com funciones i la percepció que tens de mi i aconsegueixo posar-te al davant un escenari amb unes opcions limitades però que siguin creïbles, tu acabaràs pensant que només pots escollir entre aquestes opcions que jo he plantat per tu i per les quals tindré una resposta preparada segons el que escollis. Hi ha un munt de variants del control reflexiu i no es tracta necessàriament de forçar-te a fer res. Jo puc limitar les teves opcions fent-te creure que jo sóc molt burro i tu ets molt llest, fent-te sentir eufòria davant els meus errors que cometo aposta, incitant-te, en realitat forçant-te, a creure que ets més llest del que realment ets i fent que abaixis la guàrdia. Una de les aplicacions més coneguda del control reflexiu, molt utilitzada durant dècades en el món rus i soviètic, és en conflictes entre governs i governats. La idea és que els governats prenguin decisions que els són desfavorables o fins i tot irracionals, i si pot ser que es vegin obligats a abandonar els seus plans originals. Us sona d'alguna cosa? Un exemple pràctic. Si tu i jo ara ja som amics, primer error. Tu i jo no som amics. Si jo m'he tornat simpàtic, tu has de sospitar. Si tu i jo parlem i et demano que em facis un passadís pels meus homes, per favor, siguem raonables, solo te pido una salida, t'estic inculcant una falsa sensació de control i et forço a tornar-me l'amabilitat. Si et pregunto, oye, ¿cómo te lo harás para hablar con la gente? I portem tot el dia veient que només hi ha un lloc on enfilar-se i que et vegin, t'estic ficant una opció única dins el cap. Et suggereixo, o algú et suggereix, al cap i a la fi un munt de periodistes s'hi ha estat enfilant durant hores, després s'hi han col·locat tot de gent protestant, el cotxe ja està més que destrossat. Sembla versemblant que jo et doni permís, no passa res, que deixi pujar un darrer cop algú altre al sostre, algú que a sobre s'enfila per ajudar-me i dissoldre la manifestació. La idea que he plantat al teu cap és que no tens més remei que enfilar-te dalt d'un cotxe de policia, que tens el meu permís i que tots som col·legues i dissabte anirem a fer unes canyes. Però si jo sóc el teu enemic, t'equivoques si tens aquesta visió bonista, amable, de que jo en realitat només necessito veure
lo bona persona que ets i així m'estovaré i sentiré empatia per tu. T'estàs confonent. Jo estic treballant i seguint ordres. I tu t'has oblidat que jo sóc el teu enemic. I et negues a veure-ho només perquè de sobte sóc amable amb tu. Si jo sóc el teu enemic, tu no m'has de demanar res, perquè tot el que et doni estarà enverinat. I tu acabaràs donant-me una imatge molt cinematogràfica, molt icònica, la imatge de tu que necessito perquè la vegi tota Espanya. Tu a dalt d'un cotxe de la policia que protege a tots els espanyoles, un cotxe destrossat per gent violenta, que està a les teves ordres, com demostra el fet que ets allà dalt donant ordres en catalufo amb un altaveu. I així és com t'acabo fotent a la presó por rebelde i sedicioso. I així és com després, a un altre nivell, un altre dia, algú convenç el president Puigdemont i Marta Rovira de que hi haurà un bany de sang i de que les opcions estan limitades i que els plans poden canviar. Vamos a ser razonables. Escapar al control reflexiu o una tècnica similar pot ser molt fàcil o molt difícil. Sempre depèn de que siguis conscient de la situació concreta o fins on hagis arribat o t'hagis vist forçat a arribar. A mi sempre m'ha xocat que el president Puigdemont, tant dins el seu govern com en els primers anys d'exili, sempre va poder comptar amb la consellera d'Educació, Clara Ponsatí, que és catedràtica d'Economia i especialista en teoria de jocs, on una de les coses que s'estudien són les tècniques de resolució de conflictes. Que ella no hagués vist, o si ho ha vist que no ho comentés, o que a ell no li fes cas, que algunes d'aquestes coses que tenien al davant eren clarament jugades tàctiques que s'explicaven fàcilment amb aquesta mena de dilemes imposats, ha estat sempre un misteri per mi. Però d'això en parlarem un altre dia, quan visitem els fets del mes d'octubre. Hi ha un personatge destacat en els fets del 20 de setembre que no és catedràtic de res, però que se les sap totes. I es va preparar perfectament per aquest dia i pels dies que vindrien. El 6 d'octubre, Josep Lluís Trapero serà cridat a declarar al jutjat en part pels fets d'aquest 20 de setembre. El major dels Mossos d'Esquadra acabarà sent, per força, una figura polèmica, un traïdor per a molts i un heroi per uns altres. I això passarà tant en el bàndol independentista com en el bàndol espanyolista. Malgrat que l'he criticat durament en aquest canal, i també l'he elogiat, jo tinc un gran respecte i sento una gran curiositat per Josep Lluís Trapero. Crec que va estar a l'alçada. Penso que va dir coses que creia que havia de dir. I penso que la relliscada d'anar a casa de Pilar Rahola a participar del Festival del Narcisisme i la tonteria li va anar molt bé per adonar-se de quin era el seu lloc i no deixar-se enlluernar. El paper de Trapero és molt delicat i molt important aquell 20 de setembre, perquè se l'intenta pressionar i marejar amb maniobres, operacions i exigències impossibles de complir. A ell també se l'està preparant per una futura imputació. Si impliques el major dels Mossos en la presumpta rebel·lió/sedició catalana, impliques també els 8.000 agents del cos de Mossos d'Esquadra. Trapero ho sap perfectament i està a l'alçada de les circumstàncies. Sospito que ell ha treballat la resolució de conflictes, m'estranyaria molt que no ho hagués fet, però sigui per això o per pura intuïció professional, troba una de les 3 sortides possibles que té la tècnica de control reflexiu. Actuar segons el llibre, el teu llibre, de forma impecable, sense importar les temptacions o les pressions que t'arribin. Mantenir-te ferm. I així és com, dies després, el 6 d'octubre, serà interrogat pel fiscal i pel jutge, que ho intentaran tot, amb preguntes tramposes i afirmacions inventades, sense aconseguir cap resultat. Amb aquella veu de machote de fumador de ducados, toreja el fiscal i el jutge i fins i tot, en un moment donat, els fa callar. «Déjeme terminar», els ordena.
i callen, perquè saben que han de callar i que no tenen res. La primera forma de superar una tècnica de control reflexiu és cenyir-te a l'entrenament que tens. No oblidar-lo mai ni refiar-te de les aparences. Així és més difícil fer un pas en fals. La segona manera d'escapar és ser pitjor que els teus enemics, ser perillós i imprevisible i tenir les coses molt clares. Aquestes dues primeres escapatòries són fàcils d'esmentar, però només valen en determinats escenaris. Hi ha una tercera que és molt més senzilla si tens l'ull entrenat per veure-la i que funciona sempre. Entendre que el que tens davant és una ficció, una construcció que t'han posat al davant amb una part real perquè sembli lògica i versemblant, però falsa en realitat. La única cosa que necessites és cercar les sortides que t'estan intentant tapar, però que sempre són allà al davant. Els espanyols tenen una gran frase per això que estic fent. A toro pasado, todos somos Manolete. I és veritat, és molt fàcil criticar. Però ara que tenim les imatges i les cròniques periodístiques, que sabem el que va passar i el que no va passar, cal fer una anàlisi exhaustiva i prou detallada per saber quins van ser els nostres encerts i, sobretot, els nostres errors. Ara sabem que van deixar un cotxe patrulla amb armes llargues i municions a dins, a l'abast de qualsevol. Sabem que volien, que necessitaven crear un relat de violència. Sabem que és impossible incriminar el poble català amb una rebel·lió, però necessitaven fer-ho. La Catalunya moderna no té armament, no té milícies i no té cultura de la violència o de les armes. Com pots tenir una rebel·lió sense armes? Com pots tenir una rebel·lió sense milícies? Les teves milícies són els Mossos. Els Mossos d'Esquadra tenen armes i entrenament. Han d'incriminar els Mossos. Els Jordis, catedràtics en llirisme i altres coses de les que anirem parlant en els propers vídeos, els Jordis van caure de quatre potes en el condicionament que els espanyols els van posar durant tot aquell dia. I això els va incriminar i els va portar a presó molt més fàcilment del que ho hauria fet haver estat a la White del que tenien al davant. Què podrien haver fet? Doncs dues coses molt senzilles. La fàcil, si volien alçada perquè se'ls veiés, la conselleria té uns balcons fantàstics. Ho tenien ben fàcil. Si no, van tenir tot el dia per fer portar una tarima d'escenari o alguna cosa similar. Tu hauries d'haver previst que en algun moment t'hauries d'enfilar a algun lloc i dirigir-te a la gent. La segona cosa és més fàcil de dir que de fer. Els Jordis haurien d'haver entès que el poder i el control havien canviat de mans. Cap ni un dels líders polítics o activistes del procés van voler entendre mai que tot això va d'adquirir un poder i exercir-lo. Un cop fas una revolta, i el 20 de setembre és l'inici d'una revolta catalana, ja no ets només un líder social, ets algú que dirigeix una lluita real, encara que no hi hagi armes pel mig. Gandhi i Mandela ho van entendre a la perfecció, perquè tots dos, escolteu-me bé, eren guerrers. Mandela i Gandhi, sí, Gandhi, eren dos generals que entenien què és el poder. I el poder, que es pot definir de diverses maneres, és, en el seu cas i en el cas del 20 de setembre, la capacitat coercitiva contra el teu oponent. El gran problema dels Jordis i de tots els líders polítics al 20 de setembre era arribar sencers al 1 d'octubre. Sencers significa no haver practicat cap violència, que hauria estat l'excusa per qualificar-ho tot de sedició o rebel·lió ja el mateix 20 de setembre, que de fet és el que van fer amb ells dos posteriorment. Els espanyols necessitaven que no s'arribés mai al 1 d'octubre de cap de les maneres.
bé perquè aconseguissin trobar les urnes i desmantellar la logística i detenir els responsables, bé perquè Catalunya encetés una espiral de violència al carrer caient en les provocacions. Això hauria pogut engegar acusacions de terrorisme, sedició, rebel·lió i fins i tot suspendre cautelarment el govern català. Una cosa molt greu en una democràcia, però sostenible davant una violència objectiva dirigida pels líders polítics. En part, van anar a la CUP buscant això. Però fixeu-vos que això posa els espanyols en el mateix problema que els catalans. No es podien permetre exercir la violència extrema. Els Jordis tenien un poder coercitiu sobre la Guàrdia Civil. Aquí hi ha molta gent en un espai molt petit. Si carregueu contra la gent, hi haurà morts. Ara cridarem 200.000 persones i ens estarem aquí 3 dies sencers, pacíficament, i vosaltres no podreu fer-hi res. Si fas això o alguna cosa similar, fas 3 coses. Primera, tu poses les condicions. Tu manes, tu tens el poder. Ho veuen els policies, ho veu Madrid, ho veu tothom. Segona, estableixes uns límits i els deixes clar que saps on és el seu límit i que és tot un gran farol. Ja en parlarem en els propers vídeos, però ja us avanço la tesi global d'aquesta sèrie. Els espanyols no podien fer gaire coses, però van donar l'aparença de que podien fer de tot. I els nostres líders s'ho van empassar i darrere d'ells ens ho vam empassar nosaltres. Tercera cosa que aconsegueixes. Control efectiu del territori en tota la seva esplendor. La única manera que té la Guàrdia Civil de treure els seus d'allà és començar a disparar davant de la població civil desarmada i pacífica. Jo sóc la policia i tu ets els Jordis. Si jo t'amenaço amb violència policial, tu em pots amenaçar amb 200.000 persones pacífiques i amb un recompte de morts que em lligarà de mans el dia del teu referèndum. Per tenir el poder necessites fer creïble que l'exerciràs, del tot i fins al final. El poder de provocar-me és un gran poder. Si pots demostrar que estàs indefens i que jo represento la tirania i l'opressió. Si em reptes a demostrar el meu poder, el d'exercir la violència, en una situació així, jo no m'atreviré. El governat pot posar ràpidament límits a les opcions del que governa. Control reflexiu de tornada. Mateu-nos, dispareu-nos, no ens hi podem tornar. En una situació així, jo hauré de consultar amb Madrid i Madrid dirà que ni parlar-ne. A partir d'aquí, el poder és teu. El control és teu i les condicions les poses tu. I acabes de deixar meridianament clar al govern espanyol, i aquesta és la clau de tot, que estàs disposat a pagar el preu. Tu no vols ser bona persona, tu vols guanyar. Carles Puigdemont, Oriol Junqueras, Carme Forcadell, els Jordis i tota la resta, ningú va veure que el poble de Catalunya ho va entendre a la primera al primer dia. I per això la cruïlla de Rambla amb Gran Via es va omplir amb 40.000 persones que no sabien a què anaven o què els podia passar. Per això, el 1 d'octubre no va haver un sol poble que s'acovardís, ni a les 8 del matí ni a les 6 de la tarda. I tothom que hi va anar estava disposat a pagar el preu. El mateix podem dir del dia del tsunami. En aquest cas, la gent sabia perfectament què els podia passar. Tanmateix, hi van anar. El poble català sempre ha estat disposat a pagar el preu. Però llavors hem d'arribar fins al final. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.